Gràcies per preparar-nos el que més ens agrada i com més ens agrada, de generació en generació. Amb productes que brillen com a excel·lents a nivell mundial, sent un exemple inspirador a escala internacional, unificant amb maestria la riquesa de la tradició amb el que demana la modernitat. Comerços, mercats i restaurants, amb cara i ulls.